L'Escola Oficial d'Idiomes prepara nous cursos intensius per al mes de juliol d'anglès, alemany, francès, italià i àrab. És la mateixa oferta que l'any passat, però són cursos pensats per a la gent més jove, principals usuaris d'aquests cursos d'estiu, i per a persones que per raó de feina necessiten aprendre una nova llengua. Com sempre, l'idioma més demandat és l'anglès, i seguit ja venen l'alemany i el francès més o menys igual. El que menys demanda té és l'àrab. Són els cursos que oferim perquè són els cursos que fem també aquí a l'escola. Llavors són els que podem oferir. Per estudiar a l'Escola Oficial d'Idiomes cal tenir 16 anys per implementar l'idioma que s'ha estudiat durant el curs. A partir dels 14 anys es pot escollir qualsevol altre idioma. De fet, es poden matricular els cursos d'estiu a tots els alumnes a partir dels 14 fins a l'infinit. El que passa és que a l'estiu, sobretot, tenim més alumnes joves, estudiants de secundària o universitaris, canvia una mica. L'anglès continua sent l'idioma més estudiat, seguit de l'alemany i el francès, l'italià i darrerament l'àrab. Segons el nivell que es vulgui matricular per aquest estiu, s'haurà de fer una prova de nivell. El preu és a partir dels 338 euros. L'Escola Oficial d'Idiomes tampoc preveu cap novetat de cara al curs vinent, de manera que es podran seguir cursant de forma oficial els principals idiomes d'Europa i l'àrab.